que ha sigut víctima de violència de gènere. Moltes gràcies. Molt bona esprada, veïns, veïnes, companys, companyes. Anem a començar el preordinari, el primer preordinari de l'any 2018, del mes de gener. En primer lloc, n'hi ha alguna cosa respecte, que dir respecte a les dos actes anteriors, de les sessions anteriors? Les donem per aprovades? Vos pareix bé? Vale, senyor secretari, les donem per aprovades. Passem al segon punt, que és el control de l'actuació dels òrgans de govern. Sobre els decrets d'alcaldia del número 1445 al 1534 i les actes de junta de govern de la 48 a la 50. Comencem per el regidor d'Espanya 2000. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bona nit. A veure, en l'acte 48, l'acte 48, en el punt 2.2, en el segur de responsabilitat civil de les autoritats, veig que n'hi ha una oferta a soles, i era preguntar si s'havia demanat més ofertes i per què s'amplia al doble la cobertura del seguro. S'ha ampliat al doble, el que no sé si costa el doble que costava este seguro. Altra pregunta era en el punt 3.3 del quiosc del parc de l'estació. Se declara desert el concurs el 15 del 12, però en la Fira de Sant Sebastià vam veure una caseta que sí que estava. Era preguntar si hi havia hagut algun canvi i s'havia acceptat, perquè així l'únic que se diu és que se queda desert el concurs este. En el punt 3.4 és sobre Eulen i el contracte de la piscina coberta, en la que s'explica ja lo de la garantia per les deficiències que n'hi havia i l'acord que s'estava arribant ja en l'empresa per a tancar en ells i poder ja liquidar-ho. En les deficiències que n'hi havia, hi havia problemes en protecció contra incendis, ventilació, il·luminació i quadros elèctrics. Volia preguntar si això s'havia fet, si s'havien fet aquestes obres de les que s'ha fet Eulen o si estan per fer, perquè, clar, veus que és protecció contra incendis, ventilació i quadros elèctrics i em pareix una cosa perillosa si no s'ha fet. I entonces, com us explicaré en l'estat de les tres deficiències. Després, en l'acte 49, en el punt 2.5, en les obres dels muros del túnel de la Guàrdia Civil, s'ha adjudicat i el que volia preguntar és en què consisteix exactament, si és a soles retirar el que és el caravista, reposar-lo i si dins d'aquesta partida estaria també inclosa el que és la barana. En el punt... I després una pregunta general, veig que en el mateix acte, per via d'urgència, en el 3.1, 3.2, 3.3, se van contratant el que és l'enderroc de l'Ajuntament, el que és la rehabilitació de la venta Sant Roc, i la pregunta és per què tot urgent, no s'ha previst abans per poder... Perquè tot són per urgència, se contrata una empresa en el que és l'enderroc, no, perquè puja 75, se trau a concurs, n'hi ha diferents empreses, però tot per urgència. Entonces la pregunta era per què per urgència. Moltes gràcies. Perdona, i en l'acte 50, en el punt 3.2, en aprovació de despeses, n'hi ha una despesa de 4.264 euros
per a el que és la imatge gràfica coordinada i enfoc estratègic del gallet. Ho explicarem perquè imatge gràfica, 4.264 euros per lo del gallet, em pareix que es comencen ja gastant-se molts diners així. Llavors que mos ho explicarem. Gràcies. Moltes gràcies. Li contesto jo dos i la resta després passaré a tornar als companys competents. Respecte al parc de l'estació, s'ha tret dues vegades a concurs. La primera es queda desert, efectivament, se va tornar a treure altra vegada, per segona vegada, i es va presentar un autònomo. I aquest autònomo, després de presentar tota la paperassa i documentació requerida, ha sigut aprovat per part de Secretaria d'Intervenció i ja té les claus per a poder obrir. Per això vostè va veure en la Fira Sant Sebastià una persona que estava actuant en nom del parc de l'estació. Ja té les claus per a poder treballar. Després, respecte a l'assegurança que vos estava comentant, me comenta la senyora secretària que efectivament se varen convidar a diverses empreses, no una ni dos, ni a diverses, i se presenta només que una en el concurs que vostè estava preguntant per l'assegurança. En quant a la quantitat, sí que no li puc contestar, es veu que serà algo estipulat. I ara després, les altres preguntes, li vaig per part. Valentín, el tema del mur de la Guàrdia Civil. Sí, el tema del mur del pas inferior situat a la Guàrdia Civil és una actuació que estava prevista inicialment de la retirada de lo que era del Caravista. Pressuposaven inicialment que darrere de lo que era el Caravista s'anaven a trobar els murs de formigó i evidentment pues, lo que hem vist no era lo que previsiblement pensaven que podia estar, sinó que és un mur de formigó de pantalla fet in situ, en el que l'acabament que nosaltres consideràvem que anava a tindre pues, permetia pues, acabar les obres en una xicoteta mà de pintura. En aquests moments s'està estudiant diferents alternatives, entre, des d'un punt de vista d'una unitat fins a donar-li la mateixa solució que tenim en el pas de Sant Rafael, que seria col·locar una xapa. Estem treballant en aquest moment les diferents alternatives, la que considerem més òptima, les tècniques, serà la que es considerarà. I respecte al tema de la contratació urgent, simplement dir que va ser una subvenció que va vindre a través de l'IFS, motivada per l'autorització de les obres per part de la Diputació i, evidentment, pues, els terminis en els quals es trobaven i davant de la situació de la necessitat de fer les actuacions per a condicionar els edificis per a poder por fer l'enderroc que està previst, pues és el que ha fet que hem intentat d'alguna manera reduir els terminis que marca la mateixa llei i estava justificada per la situació en la que en aquests moments necessita l'Ajuntament pues, començar els trasllats dels diferents personals. Senyor Merero, vol vostè afegir alguna cosa? No, simplement això, que l'enderroc ja està aprovat tots els papers que necessitàvem per part de patrimoni. Estem simplement ja esperant a començar les obres i per tant ja que traslladar el personal i reubicar tot el que són les dependències municipals. D'ahir la pressa de tindre que fer tot això ja. Perquè si no acabem això, doncs no podem començar les obres. De fet, el que és la rehabilitació de l'edifici de l'Ajuntament ho volem fer este mes, si pot ser, el mes de febrer, però abans hem de trobar pues això, l'encaix de les peces i per això fa falta que la venta de Sant Roc se rehabilite per a que se pugui anar a l'oficina tècnica i que ara es pugui traslladar-se ahí, en definitiva. És tot una concatenació de fets que té que anar uno darrere un altre. Senyor Mateo. Sí, se m'oblidava perquè havia preguntat per el tema de la barana. Val? I no, inicialment aquestes actuacions previstes responien a la necessitat de lo que era el moviment que s'havia produït en el Caravista, en el que s'havien ficat uns testigos per a veure quina separació pues, si augmentava o no i davant la situació de risc que estava en aquests moments i de perill que se produïa en el trànsit que hi havia, se va actuar les obres principalment necessàries del punt de vista de la seguretat. La barana no estava inclosa ni està inclosa en les obres que en aquest moment s'està executant per part de l'Ajuntament. Senyor mestre, sobre el gallet. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor Fuster, per la seva pregunta.
Veure, el gallet és la nova moneda social que anàvem a llançar a nivell local, com bé vostè sap, estem treballant des de principi de legislatura i ja estàvem en disposició de llançar a nivell local. I en l'últim moment, seguint el criteri dels especialistes en monedes socials, hem decidit comarcalitzar-la. Per a comarcalitzar-la significa que hem de contactar en altres ajuntaments i mancomunar diverses coses i subscriure convenis. No? S'han interessat molts ajuntaments de tota la redolia, Torrent, Picassent, Massanassa, bueno, una ristra d'ajuntaments. També ha mostrat interès la Càtedra d'Economia del Bé Comú i l'Institut de la Moneda Social, que recolzaran aquests convenis. I el que és innegable és que si volem que una cosa així d'important i en tant de benefici social, una intervenció comunitària de tant de calat, arrele i funcione, primer, la comarcalització és important, però després la difusió i en un món com un dia la comunicació és tan important, pues no és un concepte menor, no és ni molt menys el més important al que podem atendre, al revés, és una qüestió molt important a la que s'ha d'atendre. Per tant, se va parlar van fer reunions en tres empreses, tampoc agarraren la més cara, però tampoc agarraren la més barata, ens quedarem un poc la que estava a mitges, no? Perquè se va oferir, no sé, una eixa relació qualitat-preu que un entén que és la millor. És important per lo que li dic de que això col·labore a arrelar la iniciativa, però el que també li volia dir, això és on jo anava, és que en aquest contracte de 4.200 euros que inclou l'IVA, la xifra que vostè dona, està inclòs el 50% el pla de comunicació. Vull dir, no només és la imatge gràfica, està la imatge gràfica, que és, diguem, la imatge que va a ser el front de la campanya publicitària i de difusió, però també va inclòs el pla de comunicació. I idem per al Decidim Silla, que serà l'aplicació de participació que implementarem, confie, d'ací un o dos trimestres, perquè s'inclourà en el plec de condicions de la renovació de l'administració electrònica. Renovarem la web i també inclourem aquesta web de participació. Per tant, el que li vull dir és que en aquests 4.200 euros el 50% és per a lo del gallet, la moneda social, que llançarem a veure si d'aquests pròxims mesos, i l'altre 50% és també per a la imatge gràfica de Decidim Silla i el pla de comunicació també adjunt al llançament de Decidim Silla quan ho llancem. Per tant, el cost estricte de lo que ha sigut el pla de comunicació i la imatge gràfica contractada per al gallet és de 3.500 dividit per 2 més l'IVA, no? Més o menys 1.700 més IVA. Moltes gràcies, senyors regidors. Senyor García, sobre el tema de la piscina coberta. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Fuster, el que és la piscina coberta, pues, oui, sí, el que és Eulen, pues, estem encara acabant en el que és la seva gestió, amb les ineficiències que ha hagut. Sí que és veritat que la tècnica està fent un inventari de tot el que hi ha mal per a poder solucionar-ho el més breve. Ja estem acabant. Imagine que el que acaba, vostè m'havia dit dos o tres ineficiències que n'hi haven, no? Vale, pues, jo crec que si no estan fentes estaran a punt de terminar-le, perquè sí que té l'inventari fet que ha sigut en dies, fa dies que ha acabat. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, bona nit. Si nosaltres teníem la mateixa pregunta també sobre aquests 4.200 euros i si no hem entès mal, vol dir que és la imatge i propaganda perquè arribi. I en això seria la primera inversió i si no m'agradaria que tornara vostè a explicar-me-lo. En aquesta mateixa junta o de totes, sí que nosaltres volíem també deixar constància de que se queda aquí, de que ens passaria en trimestral, quatrimestral, la relació de sentències, com anaven les coses, i per no preguntar en el plenari, tan sols s'ha fet una vegada i no ha tornat a tindre relació de per recordar-lo i per no preguntar pues, totes les sentències que n'hi ha, perquè si no al final. En la Junta del 15 de desembre ens crida l'atenció que primer se contracte el servei i després en un decret posteriorment s'aprove per a presentar-se la sol·licitud de subvenció. M'estic referint a... És el decret 1519, aprovació de la documentació i presentació de la sol·licitud de subvenció del Pla de Mobilitat Urbana. Això se fa el 20 de desembre i en la Junta del 15 ja se contracta en una empresa i a més se diu que se retinguen una partida econòmica
per a contratar en un servei tècnic o en una altra empresa per a que en realitzi els projectes. Si podien explicar-me-lo. És a dir, perquè primer se suposa que s'aprovarà que participem i després s'aprovarà l'empresa o el servei tècnic. I així jo... La pregunta és, primer, per a què serveix aquesta contratació de vora 8.500, 10.000 euros, i no entenc per què vostès retenen 8.200 si ja de partida diuen que costa 10.000. I l'altre és si tenim, no tenim tècniques en la casa per a fer aquest pla de mobilitat. L'altre és a què se va dedicar aquesta empresa. I la pregunta és per què se contrata una empresa abans de que el propi Ajuntament decidís que en un decret posterior de 5 dies que va participar. És com se contrata abans de decidir que se participa. Això seria la pregunta, també. Almenys per a mi és contradictòria. Després tenim una de relació de factures, que potser després entrem quan toque lo de l'IBI, per curiositat, però una sí ens ha cridat l'atenció i és la que voldríem que s'explicara. I és per què contratem l'alquiler d'una càmera de fotos per vora 326, és a dir, que paguem per l'alquiler d'una càmera de fotos 726 euros. Si podíem explicar-me, perquè vostès l'aprovaren, com alquilem una càmera de fotos per aquestes coses. Sí, aquí posa lloguer, càmera de fotos. Claro, jo puc inventar-me històries, però no puc inventar-me... Ah, vale. Vale, pues ja està. Veus, que fàcil. A mi... No, ja, és que més me crida a mi l'atenció, lloguer, càmera de fotos. Claro. Més me crida a mi l'atenció. Bueno, després parlarem d'algunes altres factures en lo de l'IBI. Nosaltres teníem entès, fins ara, que quan d'una partida se llevava crèdit, a esa partida no podia rebar crèdit. I si no, pues ara me lo expliquen vostès. Nosaltres venim criticant, perquè no compartim amb vostès, la decisió dels diners del Consell Local Agrari que ho destinen a altres coses. I és curiós que en el decret 1497 d'altres partides, ara vostès destinen a retribucions complementàries del Consell Local Agrari de 10.000 euros, quan abans vostès en decrets anteriors anaven llevant d'aquestes mateixes partides diners. Pues sí que m'agradaria que m'explicaren per què si d'una partida l'han reduït, per què després vostès l'augmenten i per què si tenien que pagar 10.000 euros han utilitzat vostès els diners abans. És el decret 1497, la partida és 121.03.4.100. De los dos últims que jo he tratat de buscar, perquè em cridava l'atenció, d'aquests dos decrets, vostès han llevat diners d'aquesta partida i ara resulta que vostès han de posar diners en aquesta partida. Pues expliquen com se pot fer això si fins ara nosaltres, si és que ha canviat la normativa o ha canviat alguna història. Perquè si abans no se podia, perquè ara si se pot, o abans se podia i no se feia. Sí, pues es comencem per el final, la senyora interventora, si vostè sap contestar la última pregunta. Hay una excepción, o sea, no puedes incrementar partidas donde has quitado, pero siempre y cuando el destino sea para gastos de personal. O sea, se ha quitado, eran gastos de personal sobrantes y se han ido utilizando. Existe una excepción que es cuando se financian gastos de personal. ¿Cuántos? Por preguntar y no entrar en debate, pero vamos a ver. En setembre, novembre. En setembre se lleven 2.000, d'aquesta mateixa partida. 1.296 euros. Del mes de setembre se lleven 2.566. D'aquesta partida se dediquen a altres coses. Un mes després resulta que d'altres partides hi ha que ficar en ISA 10.000 euros. Perdón. No pone el Consejo Local Agrario, no ve, a lo largo no ve del casa. Año como consecuencia del puesto que está en Comisión de Servicios Especiales,
y se ha ido cogiendo ese crédito para la financiación de otras. Luego se ha generado porque ahí también está el VEDA de caza. Mire, ya he explicado yo, señor Navarro. Pero la pregunta es si no hay que pagarlo porque se lleva. Sí, pues, yo digo, explique, pues, porque el capital, de otro tipo de limitación. El any es viu. Se necessita una sèrie de diners conforme a passants mesos, d'acord? Entonces, el que li ve a dir la interventora, crec que vostè ja ho sap també, capítol 1 és personal. El capítol 1 sempre vostè, la intervenció, el que és la intervenció, mai li deixa llevar-ho de colp. És a dir, si d'aquesta partida sabem que n'hi ha una persona en excedència, com pugui ser que és, i són 35.000 euros el que cobra l'any, la interventora no mos deixa agarrar aquests diners a l'Ajuntament d'un mes per un altre, sinó que aquests 35.000 euros se van llevant poquet a poquet tots els mesos segons van passant el temps. Per què? Perquè si aquesta persona que està en comissió especial en altre lloc tornarà a Silla, té que tindre la seva partida, perquè hi pot tornar a Silla, té que tindre els seus diners ahí guardats i això és el que fan. Entonces, vostè el que veu és que mes a mes van desapareguent aquests 2.000 euros i se van gastant en altres coses, pot ser reparant camins o pot ser comprant, el que siga, d'acord? I això ho fem en totes les partides de capítol 1. Això és la gent que està fora treballant en altres llocs i aquests diners s'aprofiten per unes altres coses. I després el que li està dient és que, igual que se lleven, també s'ingressen. D'altres partides, en la mateixa partida, sí. És un capital viu. Estem parlant de la mateixa partida, eh? Estem parlant de la mateixa partida. Sí, sí, la mateixa numeració. No estem parlant d'altra cosa. Jo sé que se poden passar diners d'un lloc a l'altre, jo no tinc pegues, però és... Si és de personal, sí, exactament igual. O sigui, de la mateixa matèria del número de personal, si lleva de la mateixa número de personal, s'incrementa. Clar que sí. No, bueno, clar que sí, jo no tinc clar. Sí? Bueno. Bueno, és això. El capítol número 1 igual se fica que se lleva. I... Mira, bona nit, gràcies senyor alcalde. Mira, Antonio, les partides literals no existeixen. No existeix una partida per al Consell Local Agrari Administratiu, personal del VEDAT i demés, sinó una conjunta. Tu vas retraguent i conforme te necessites tornes a ficar-los i ja està. Per què? Perquè tu no tens la previsió d'en un any vista de saber el que te va passar. Quan te fa falta vas traguent-ho, quan te fa falta vas reposant-ho, ni més ni menys. Però és que és el més normal del món que el que dice el capítol 1, dice els marges que marca, tu puguem menjar el pressupost conforme vulguis. Però no estem parlant de que una plaça concreta té una partida concreta assignada, això és fals. Per tant, el Consell Local Agrari té diversos llocs de treball, part del VEDAT, part de la Guarderia Rural, part de l'administratiu que n'hi ha allí consignat, que estan serveis especials, per tant, tu vas ficant-hi llevant conforme necessites. Però no se trata de la partida. El puesto sí que vas retraguent-lo, el que vas ficant són diners a la partida si te fan falta. Igual que vas llevar-los perquè no estàs utilitzant-los, evidentment. Per tant, l'explicació és molt lògica. I dins el capítol 1 se pot manejar el pressupost sense cap de problema. Sempre que no superes la massa global i sempre que sigui el capítol 1 d'on vinga, ni més ni menys. Això és de calaix, està a les bases d'execució. Bueno, crec que ha quedat prou clar. Després, la relació de factures que vos estava dient, que mos han alarmat tots per l'alquiler de càmera de fotos, doncs igual ixe en la càmera de fotos, no és càmera de fotos, és un fotomatón, el que se gasta en reixos i en l'encesa de llums de Nadal dels xiquets, que és el recuerdo que tenen després els xiquets de la foto que se fan, el fotomatón que se gasta. I ara li passa la paraula a Salva altra vegada perquè li conteste que no tenia clar lo del gallet. Bueno, jo, senyor Navarro, li agraeix moltíssim la pregunta perquè efectivament és una cosa molt important, un pla de comunicació i una imatge gràfica per a donar-li promoció a un projecte tan important, doncs mereix la pena gastar-se 2.000 euros. En una imatge gràfica i en un pla de comunicació. La imatge gràfica és un treball creatiu que intenta produir una imatge que dona una impronta també a la vista com per a traduir el missatge i poder captar l'atenció per a que la gent s'hi registri en la plataforma i la moneda social tinga, perquè serà una plataforma web, tinga una avalanxa inicial de gent que s'hi registri i això faça que arrele i arranque. I si és l'objectiu de tindre una bona imatge gràfica i de la mateixa forma és molt important tindre un bon pla de comunicació. Un pla de comunicació, sí, se pot reduir a la paraula publicitat, però té molts conceptes. Hi ha tot un plàning de com anar fent les insercions publicitàries en els diversos mitjans de comunicació.
Se pueden hacer inserciones en Twitter, en Facebook, inserciones en prensa escrita, y hay que pautar o hay que decir cuándo, de qué forma. Después también hay que pautar diversas actividades presenciales de convocatorias. Toda una serie de actes, events programats que formen el que se diu el pla de comunicació. Això ho fan professionals. Vull dir, jo tinc reunions en això on una hora soltant-te idees i possibilitats i tal. No? Entonces, són les dues coses que van incloses en els 2.000 euros. N'hi ha 2.000 euros que se gasten per a la imatge gràfica i el pla de comunicació de lo del gallet, i n'hi ha 2.000 euros més o menys, que se gasten també per a la imatge gràfica i el pla de comunicació de lo que serà el Decidim Silla. El Decidim Silla ja li dic que se mos congelarà uns mesos més. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo, recorda vostè el que tenia que contestar respecte a la retenció de crèdit per la mobilitat. Sí, bueno, son dos ejes en los que este ayuntamiento participa en las subvenciones de los fondos FEDER. Vamos a ver, nosotros no aprobamos y hemos adjudicado primeramente. O sea, nosotros lo que inicialmente hacemos es contratar una asistencia técnica con una consultoría especializada para la preparación de la documentación necesaria para participar en dos ejes de financiación europea de fondos FEDER, donde el ayuntamiento podrá obtener un 50% de los recursos o de esos recursos que el ayuntamiento pone. Y lo que usted está haciendo referencia a ese decreto de aprobación es, una vez preparada la documentación por parte de la empresa, es el decreto de aprobación de la participación en el proyecto europeo para que este ayuntamiento pueda recibir financiación. Es decir, nosotros inicialmente hemos contratado, la empresa junto con los técnicos y la empresa que lo que hace es coordinar y elaborar esa documentación necesaria para participar en el proyecto europeo, la prepara, lo que hace el ayuntamiento es aprobarla y presentar la solicitud de lo que sería participar tanto en el plan de movilidad, que si no recordamos mal, ya el ayuntamiento en el propio presupuesto tuvo una partida prevista de 28.500 euros y lo que hacemos es aspirar a un proyecto de 40.000 euros de plan de movilidad, donde el ayuntamiento única y exclusivamente, en caso de ser concedida la subvención, el ayuntamiento debería poner solamente el 50%. Por tanto, tendríamos que poner 20.000 euros y aspiramos a un plan de movilidad mucho más amplio. Y el otro eje en el que este ayuntamiento también participa en la propia solicitud será en la rehabilitación y puesta en valor de la Torre Musulmana de Silla y el Museo del Mars. Con esa actuación se pretende también aspirar a una financiación en torno a 800.000 euros, de la cual el ayuntamiento deberá de poner 400.000 euros, que son los que en estos momentos hay una parte ya prevista con las actuaciones que se pretende, con la demolición y las actuaciones en el entorno de la torre. Por tanto, yo creo que se han confundido a lo mejor los conceptos, porque nosotros lo que hemos hecho ha sido adjudicar con la empresa la elaboración de la documentación y a continuación es presentar la documentación para participar de la posible subvención. Esa documentación fue presentada, creo que el plazo finalizaba el 30 o el 29 de diciembre y fue presentada en torno 26-27 de diciembre, que fue luego cuando nosotros tenemos el decreto de aprobación. Así que el decreto de aprobación es previo a esos días, cuando nosotros lo hemos presentado. No sé si le he respondido la pregunta o… La pregunta es si en 7 días o en 8 o en 10 días, la empresa a la que se adjudicó la elaboración de esos proyectos, ¿le dio tiempo para hacer esos dos proyectos? Pregunto. Los proyectos no están presentados, es decir, esta empresa no ha redactado ni el proyecto de plan de movilidad, ni ha redactado lo que es el proyecto de los 800.000 euros, es decir, cuando tú participas de un fondo europeo es preparar la documentación de dónde crees tú que puede ir destinado ese dinero. Es decir, uno, en el tema del plan de movilidad, única y exclusivamente iba por orden de presentación de las solicitudes. Por tanto, si cumplimos con los requisitos, recibiremos parte de esa subvención y es cuando el ayuntamiento procederá a la licitación para la redacción y elaboración del plan de movilidad con un presupuesto de 40.000 euros. Y luego, con respecto al tema de la torre, si tenemos esa concesión, el ayuntamiento podrá participar sobre diferentes proyectos
que puedan sumar 800.000 euros, de los cuales el 50% vendrá con financiación europea. Moltes gràcies. Però els projectes no s'han elaborat todavía. Moltes gràcies, senyor regidor. Vale, pues ja estan tots debatits. Totes les preguntes fetes, anem a passar a lo que és el plenari. El següent punt és una moció, un recurs de reposició interposat per don José María Zaragoza Riera contra l'acord plenari dia 26 de desembre del 2017 sobre la renovació dels càrrecs de xutxe xutxessa de Pau de Silla, titular i subtitular. Desestimació. Alguna pregunta? Sí, senyor Andrés. Sí, una pregunta. El senyor regidor de Transparència, bona nit. És esto. Senyor alcalde, gràcies per la paraula. El senyor regidor de Transparència i Comunicació va publicar en la web de l'Ajuntament el recurs de reposició que presenta el senyor don José María Zaragoza Riera, ex-xutxe de Pau, durant més de 15 anys del nostre municipi de Silla, perquè si se publica tot en transparència, els veïns deuen de conèixer com motiva el recurs de reposició el senyor José María Zaragoza. Senyor regidor, si vol contestar la pregunta. Bueno, anem a veure. Hi hauria que, senyor Andrés, jo penso que vostè tindria que ser un poc menys, no sé com dir-ho, plantejar les coses en un poc més de sobrietat. Jo no publico res personalment. En tot cas, m'ocupe de que s'apliquen protocols i de que els treballadors de la casa apliquen la llei, que moltes vegades no fa falta ni dir-lo seu, però si en tot cas fa falta un impuls polític, doncs ahí se suposa que és la meva responsabilitat. Si aquest recurs de reposició ha de ser publicat o no ha de ser publicat, qui millor ho sap en aquesta casa és la secretària, que és una habilitada nacional, sí, és qui millor ho sap. Si jo trobo que aquesta pregunta la tenia que respondre ella, perquè és en base a llei, si és en base a llei el que se determinarà si un recurs de reposició, que jo entenc, adelantant-me un poc i potser podent errar en la resposta, entenc que és una qüestió suficientment privada com perquè això no estigui publicat a la vista de tothom. En qualsevol cas, ja li dic que és una qüestió massa tècnica com perquè vostè tracti a mi de responsabilitzar-me de si se publica o no se publica. Pues tratant-se... Sí, vol contestar-li també a un altre regidor. S'espera que li conteste a la seva pregunta i després vostè torna. Ell vol contestar. Gràcies, senyor alcalde. Bé, mira, els recursos de reposició no se publiquen en la web així perquè sí. És a dir, no n'hi ha una jurisprudència que avale que tu puguis agarrar un recurs de reposició i publicar-lo en una web municipal. Però és que de fet sí que se publica la part expositiva, les actes del plenari, i aquesta intervenció està gravada a la web municipal. O sigui, si hi ha més transparència que això, jo m'agradaria que la senyora portaveu d'Espanya 2000 me diguera quin és, perquè estarà gravat aquest plenari, estarà gravada aquesta intervenció a l'accés de qualsevol ciutadà i estarà l'acord plenari que s'hi prenga. Per tant, me pot dir que transparència més profunda que això n'hi ha? Gràcies. Sí, moltes gràcies. Li diré en seguida, senyor Cuenca. Però no contestar o no? És que vostè pregunta, li estan contestant. Quina és la pregunta que vostè vol fer ara? La pregunta és si està clar que és un punt de l'ordre del dia. Tindrà que estar reflectat en les actes i en les actes del plenari ordinari del municipi de Silla, però si estarà tot el dossier del recurs en l'acta. És a el que jo em referisc. Hauria d'estar, evidentment, com vostè diu, hauria d'estar. I mirarem si realment se publica i així no ho manifestarem, perquè volem que els veïns que consulten siguin coneixedors de tota aquesta documentació que aporta el senyor Zaragoza Riera a aquest recurs de reposició. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Alguna intervenció? Vostè vol intervindre, senyor Andrés? Sí, només dir, no se reiterarem en tot el que vam dir el plenari passat al respecte. Ja queda patent i gravat, com vostè diu, i segurament ho és que hem vist molt veïns
o és que sentim els veïns. L'únic que dic és que de les dues intervencions que vaig fer, que vaig manifestar en el plenari anterior sobre aquesta qüestió, s'obren raons i ens avala, els que varen defendre aquesta postura, ens avalen tots aquests arguments i aquestes motivacions que avui ens porta així en el recurs de reposició el senyor José María Zaragoza. Ens avalen. Per tant, el que vostès han fet no té ni mans ni peus. Vostès han utilitzat el poder per a col·locar a gent del seu fil en el juzgat de Pau de Silla. I tot això ho avala. Si està aquesta persona fent discursos i promocionant el senyor alcalde i a l'equip de govern del Partit Socialista de Silla per a la campanya electoral de les eleccions municipals. Per tant, vostès no poden dir el contrari. Sí, n'hi ha proves fidedignes de tot allò que vam dir. I no poden dir res al respecte, simplement assumir que ho han fet aixina i ja està. I no passa res, vostès ho assumixen, nosaltres se ho recriminem i aixina és com funcionen les coses. Però que aquesta oposició digui o faltar la veritat en algun moment al respecte, ja veuen vostès que no. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Sí, senyor Fuster. Sí. En este punt del dia no podem votar a favor perquè, aunque siga legal, com us han dit, no tenim els criteris tècnics en els que les tres persones s'ha barallat quina és la que se triava. Quan no tenim els criteris tècnics, pues no podem saber per què s'ha fet en un o en altre. Sí que sabem que el Xutxe pues, té una trajectòria política important en este poble dins del Partit Socialista, que això al no estar ara pues, és legal, perfecte, però sí que té una trajectòria i això no se pot negar. Per tant, pues, com dic, no tinc criteris tècnics, pues, no la votarem a favor. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyor Navarro. Sí, per manifestar el sentit del vot, es mantenim en la mateixa proposta que fèrem en l'anterior plenari. El govern té la capacitat de decidir davant les propostes i de la legalitat, ningú res que objectar això. Sí que manifestaren que no ens agrada com ho feren vostès i per això nosaltres s'abstinguerem. Avui s'abstindrem igual perquè per a nosaltres no és una qüestió jurídica, és més una qüestió plenària i política. No ens agrada el model, la forma i per tant seguirem igual. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyor Serafín Simeón. Per no ser repetitiu, ja ho vam exposar l'anterior, com bé ha dit el senyor Antonio Navarro, les formes és el que no s'agradaren, entenem la postura del govern i per tant votarem en contra de la proposta. Moltes gràcies. Alguna segona volta? Vale, pues dit això, sí que m'agradaria dir a mi que quina diferència d'intervencions del senyor Desverge i el senyor del Partit Popular han explicat perfectament el per què un s'abstén i el per què l'altre vota en contra, però els altres dos regidors no s'entén absolutament ninguno dels dos. Uno diu criteris objectius, no és més objectiu que la soberania tècnics, no és més objectiu la soberania d'este consistori de tots aquests regidors, què és el que marca la norma, què és el que marca la llei, que s'elegís a una persona, i això és el que diu la secretària en aquest informe, després de les al·legacions que han fet. Què més informes tècnics vol vostè? Vostè diga que no vol votar en contra i ja està, però no diga que no és objectiu, per supost que és objectiu. I vostè vagi sent un poc de la burra, senyor Andrés. N'hi ha que ser engreït per dir que vostè se diu i se mira i tal. Pues no. Han presentat un recurs de reposició i la senyora secretària, que no té res que veure en política, diu que està ben elegit, que és legal i que no passa absolutament res. Vostè vol votar en contra? Vota en contra, però no diga coses que no són. Vale, anem a votar este punt. Però no ha dit la paraula objectiu en ningú moment. Pot mirar el vídeo. Bueno, pues tècnic. Tècnic i objectiu és el mateix, senyor Fuster. I també ha dit que era legal. Tècnic i objectiu és el mateix, senyor Fuster. Vostè vol votar en contra, vota en contra, ja està. Però no s'excuse, no s'excusen coses tècniques. Vale, moltes gràcies.
a poner lo que vota y así ahora tot el poble veurà el que vostè vota. Si vota a favor o vota en contra, s'estén. Ara ho veurem. Vale, el que anem a votar ara és la desestimació del recurs de reposició que han ficat en este plenari, sobre este punt. Vots a favor de desestimar-ho? Vots en contra? Abstencions? Senyor Fuster, s'estén? Moltes gràcies. No estic nerviós, senyor Fuster. No estic nerviós, home. Tranquil. Tranquilice, senyor Fuster, que queda molt encara. Anem a passar al segon punt. El segon punt és el tipus de gravamen de l'IBI. El segon punt és el tipus de gravamen de l'IBI urbana per l'any 2018. Senyor regidor, vol vostè explicar aquest punt, per favor? Jo preferís que la interventora disca la motivació i així pues, tècnicament estarà ben fet. Senyora interventora, vol vostè llegir la motivació? Com diu el senyor regidor? Sí, pues nada, en la Comissió Informativa d'Economia celebrada el 23 d'enero se dictaminó la presente propuesta en la que se explicó que, de acuerdo con lo establecido en las ordenanzas fiscales aprobadas en octubre para vigencia durante el ejercicio 2018 y, en particular, respecto al impuesto de bienes inmuebles, se preveía la circunstancia de que, en caso de que se aprobaran la actualización de coeficientes por parte de la Ley de Presupuestos Generales del Estado, se reduciría en la proporción necesaria para que, al final, la carga tributaria para el ciudadano no aumentará. No ha sido a través de la nueva Ley de Presupuestos Generales del Estado, sino a través de un Real Decreto. Se ha procedido a dicha actualización de coeficientes y, por tanto, y de acuerdo con lo establecido en dichas ordenanzas fiscales, se propone la adecuación del tipo de gravamen del IBI según lo que se estableció en ese acuerdo, estableciéndose los siguientes tipos de gravamen: para uso residencial el 0,686, para el uso no residencial 0,686 y para el uso no residencial, en el caso del 10% de los bienes inmuebles de uso industrial y de mayor valor catastral, el 0,839. De esa manera, se garantiza que el recibo que al final pagarán los sujetos pasivos no se incrementa como consecuencia de la actualización de coeficientes. Moltes gràcies, senyor regidor. Ara sí, vol explicar vostè la moció? Sí, ara sí, políticament. Pues, com ja se va quedar en el debat d'ordenances fiscals, la intenció del govern va ser apujar el 1,8, que era l'actualització de l'IPC, tant impostos com taxes, però en el tema de l'IBI hi havia una excepció. L'excepció no era altra que previndre que el govern de l'Estat, mitjançant la llei de pressupostos, ho ha fet per decret, no pujar els coeficients catastrals del CIA, que fa 20 i escaig anys que no estan revisats, en un 6%. Per tant, el que fem és compensar aquesta pujada baixant altra vegada el tipus de gravamen i al final el que va pagar el veí de cada poble és el 1,8, que és el que s'ha acordat per aquest plenari. Vull recordar que aquest Ajuntament, de forma responsable, assumís aquesta decisió, la publicà en xarxes socials, la publicà en el diari, en el punt, tant com s'indicava per part de l'oposició, per tant, no tenim res que ocultar. És a dir, creguem que, conseqüència d'aquestes accions, perquè ara ha sigut el tema de l'IBI, vindrà la pujada dels salaris de funcionaris, dels empleats públics, i, per tant, aquesta pujada venia a compensar aquesta part, per a donar els mateixos serveis i la mateixa qualitat que s'està prestant tant ara. Per tant, conseqüència en aquella decisió, doncs, el que estem fent és ara regularitzar aquesta situació. Moltes gràcies, senyor regidor. Hi havia una moció, una esmena, no?, a la moció. Senyor regidor. Sí, nosaltres a la proposta del govern presentamos una enmienda, ahora casi con más fundamento, bueno, casi no, con el mismo fundamento que cuando presentamos la congelación en nuestro pueblo del IBI, igual que estaba en 2017, y ahora seguramente con más razonamiento todavía, un mes después de que los presupuestos por el propio gobierno estén aprobados.
dado que la excusa que se nos dio en aquel momento y en la que se refleja en los presupuestos y que se acaba de decir, el argumento, más que excusa, el argumento para que se subiera el IPC, el 1,8% del IBI a los vecinos del pueblo, era que los funcionarios del ayuntamiento iban a subirles también el 1,8% y que, por lo tanto, ya habría por ahí 128.000 euros para esa partida. A fecha de 1 de enero, sin tocar nada de los presupuestos que ustedes presentan y sin tocarles nada de ninguna de sus partidas, el Ayuntamiento de Silla ya tiene en caja, a disposición, un crédito de 142.439 euros, dicho por ustedes mismos en los presupuestos. Con lo cual, para hacer frente a ese gasto, a fecha de hoy, no hace falta subirle el impuesto a los vecinos, tal como lo hacen el Ayuntamiento de Valencia, de Alicante, de Castellón, de Aldaya, de Alcoy, de Ibi, y del 70, o el 80, o el 90, si habrá que mirar, los municipios de nuestro país. Y todos mantienen, como principio, la congelación del IBI en todos, prácticamente, los ayuntamientos de este país, con el mismo argumento que ustedes dieron el año pasado, que nosotros también presentamos el año pasado, que era no sobrecargar las tasas, los impuestos a nuestros vecinos. Creemos que no hay necesidad de subir el IBI a los vecinos, porque con el presupuesto que ustedes aprobaron tienen suficiente para hacer frente a todos los gastos. Moltes gràcies, senyor Navarro. Bé, doncs com això és una esmena a una moció i és antagònica completament a la que presenta l'equip de govern, si vos pareix bé, debatim el que és la moció i l'esmena, tota junta, perquè al final és antagònic, és completament diferent. ¿Vale? La inclusió no és inclusió, no s'inclueix l'esmena. L'esmena és una esmena i és una esmena... Correcte, muy bien. Perquè al final qui estiga d'acord en això és impossible que estiga d'acord en l'altre perquè són antagòniques total, ¿vale? Són polos oposts. Entonces, lo que anem a fer és un ple, anem a fer una intervenció, dos intervencions, ¿val? I preguntes, si vol vostè fer una pregunta, sí. Senyor Cuenca, estava vostè obligat a incrementar ixe 1,8%? De forma lineal en totes les taxes i impostos, en aquest cas en l'IBI, que és el que ens porta a aquest punt, o podria vostè i el seu equip de govern podien haver-lo congelat? Podríem haver-lo congelat, podríem haver-lo incrementat o podríem haver-lo baixat detraient serveis del poble. Això és la solució a la seva pregunta. És a dir, si volem tindre un poble pitjor que el que tenim, podem baixar l'IBI, baixar un 10% i veure d'on llevem els ingressos. El que passa és que vostès d'aquesta postura, que estan en l'oposició, és molt còmode. És a dir, baixen l'IBI, molt bé, però d'on ho llevem? Fiquen números, fiquen partides. Quan facin això, entonces serà creïble i podem debatir de política. Mentre no, de beques de llibres, de comedors, d'ajuda social, de festes, de el que vulgui. Baixem-ho d'ahir? Claro, no és que saber d'on ho baixem. Nosaltres creiem que el 1,8 és un nivell de pujada de l'IBI, que és de l'IPC, que no és una pujada d'impostos. Després, en l'argumentació que tinc que fer, demostraré com estàvem en l'IBI fa uns anys i com estem ara. És assumible, real, i és el camí per a un poble millor. Després ja tiraran els votants, evidentment. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta més? Ara passarà el torn de paraula. Senyor regidor d'Espanya 2000, Andrés. Vostè, senyor Cuenca, per una pregunta tan senzilla com era sí o no, a veces, no? Millor. Pues sí, quan uno s'explica més del compte o més del que li pregunten, pues veu que a lo millor no ha fet les coses com les tenia que haver fet o que no les ha fet en el benefici o en l'esperança que moltes famílies del poble esperen dels equips de govern, que és millorar la seva qualitat de vida baixant els impostos. No diguent-los que ells visquen millor s'ha d'incrementar els impostos. Això és una mentira i una fal·làcia. Això és una mentira i és una fal·làcia, perquè vostès han incrementat els ingressos de les aportacions del govern i de la Diputació. I han incrementat els ingressos. Han incrementat els ingressos perquè s'estan pagant menys interessos i s'estan pagant menys als bancs. Vostès tenen més disponibilitat econòmica perquè ja no tenen una intervenció d'1.700.000 euros anual de les aportacions de l'Estat.
sinó que no vinguin contant la pel·lícula de que perquè les famílies del poble visquen millor n'hi ha que incrementar els impostos, perquè això és una mentira. I si vostè creu que és el contrari a el que jo estic dient, si tenen el que n'hi ha que tindre com a equip de govern, facin una encosta popular d'aquestes que vostès s'estan abanderant en fer i preguntin-li al poble, en Condorcet, sense Condorcet o en el que vulguin, preguntin-li al poble si prefereixen increment d'impostos per a viure millor o reducció d'impostos per a viure pitjor. Pregunteu a Xina en eixa demagògia, no? Que seria que eixa paraula que vostès també tenen acostumbrats als veïns i a l'oposició. Facin la Xina la pregunta i veuran com és arrolladora i serà arrollador el resultat de que la gent preferís pagar menys impostos i viure pitjor. Perquè així és com vostès ho pinten. Diuen que pagant més impostos viuran millor i pagant menys impostos viuran pitjor. Xina, és un engany i una tergiversació la que vostès estan fent en política que ja no té parangón. Jo, en més de 11 anys o 11 anys que portaré de regidor, duc presentant esmenes, mocions i votant en contra dels increments d'impostos a tots els equips de govern que he tingut davant. Sempre el mateix resultat. L'equip de govern tenia majoria, si no ha buscat algun soci de l'oposició per a que li complira alguna coseta del seu programa electoral i votaven a favor dels increments d'impostos. En el pretext o en l'excusa de que s'incrementaven els impostos perquè era una situació difícil, de crisi, que n'hi havia que superar, que n'hi havia que pagar, que quan s'estabilitzaren, se normalitzaren els comptes municipals, se reduirien altra vegada els impostos fins al seu moment inicial. Això no ha passat mai. Ha sigut una mentira continuada, per lo menos des de que jo tinc constància i coneixement d'estar així, de més de 10 anys. Més de 10 anys mentint al poble. I gent que està en l'equip de govern, que ha estat en l'oposició, compartint aquest discurs que jo estic dient ara mateixa, després, quan han arribat a l'equip de govern, han fet totalment el contrari. I si és de veres, vostès tenen més diners per gastar i han pintat el poble de colorets, han acabat obres, han fet coses bé, han fet coses no tan bé i han fet coses que al poble no els ha agradat. I jo els dic que una d'elles és esta: seguir incrementant impostos quan les arques municipals cada vegada estan més sanejades i els comptes estan cada vegada més clars. Aixina que facin-s'ho mirar i si són capaços d'afrontar aquest repte, si són capaços, facin una encosta popular i pregunteu aixina com jo ho he preguntat al poble. Pregunteu-li i veurà com s'endú la desil·lusió de la seva vida. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. No farem llarg la intervenció perquè tot això ja se va parlar en el seu moment i per tant és el mateix. No volem una pujada d'impostos, ja ho vam explicar, per tant en aquest punt pues, votarem en contra i ja està, no n'hi ha res més que dir. L'únic que sí que m'agradaria dir al senyor alcalde és que antes d'opinar de l'oposició i dir-li les coses a l'oposició, que escolte les intervencions. No és el mateix dir que no tenim criteris tècnics que dir que no hi ha criteris objectius. No és el mateix dir que jo no els tinc a que una altra cosa està mal. Que se ho mire i que parle, aunque no crec que sigui el moment d'estar així reprochant el que fa l'oposició i que parle del punt, aunque jo ara no estic fent-ho. Gràcies. Moltes gràcies, senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, anem a veure, és que pareix que mos es olvida què és el que estem així discutint. En primer lloc estem així discutint sobre la reducció del 6% en l'IBI, és a dir, el 6% que se va a pujar perquè l'Estat al final ha dictaminat que va a pujar el 6%, nosaltres en l'ordenança fiscal el que teníem era que de forma flexible anàvem a reduir i a compensar allò que des de l'Estat se volguera pujar. Per tant, tot el que acaba de dir vostè al millor tindria que revisar-se-ho, senyor Andrés. Sí, vostè, senyor Andrés, acaba de dir que el que fem és a pujar impostos. Mire,
Vostès sempre diuen que pugem impostos. L'hem passat, per exemple, con, si, senyor Andrés, guarde vostè silenci, fas el favor. Quan estic parlant, en l'ús de la paraula. Gràcies. Vostès sempre diuen que pugem els impostos. L'hem passat, per exemple, en el 2017, se van congelar i així neto diuen que els apujarem. Enguany, el que estem fent és apujar més o menys el que és l'IPC, la previsió de pujada per als sous dels funcionaris, i ho diguem clarament, és a dir, ni mentim aleshores ni mentim ara. Però el que tampoc estem fent és apujar el 6% que està dient l'Estat que hem d'apujar. Perquè, torno a repetir, van contemplar que en l'ordenança, de forma flexible, anàvem a reduir allò que des de l'Estat volguem que apujarem. Això s'ho tindrien que vostès que revisar. Estem baixant el 6%, això és el que s'està ara sí votant. I després està l'esmena del senyor Navarro que diu que vol eliminar i també i 1,8%. O sigui, són dues coses distintes. Entonces, en primer lloc, estem compensant la pujada del 6%, l'anem a eliminar, perquè ja ho havien contemplat en l'ordenança fiscal corresponent. I en segon lloc, estem discutint l'esmena del senyor Navarro, que diu que ell tampoc està d'acord en que apugem el 1,8%, que és més o menys l'IPC, per a compensar la pujada dels sous dels funcionaris. Quan este govern vulguem apujar impostos, ho direm. Quan volem apujar el 1,8% per a harmonitzar més o menys l'IPC al sou dels funcionaris, ho diguem. I el dia que els abaixem, ho direm. I el dia que ho apugem, ho direm. Però vostès sempre diuen el mateix, té igual el que fem. Vostès sempre diuen que ho apugem, sempre. Inclús quan se va congelar absolutament. Que per tant, en certa forma, s'hi van reduir. Perquè quan tu congeles i ni tan sols harmonitzes a l'IPC, tècnicament estàs reduint-ho. Té igual, però vostès també estàvem apujant-ho. O sigui, vostès sempre tenen el discurs fàcilment demagògic d'acusar al govern d'apujar impostos. Ja saben vostès les dues lleis bàsiques de la demagògia. Impostos i neteja. I vostès no fallen, sempre venen les mateixes. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Bajamos los impuestos al tipo del valor catastral que se ha subido porque ustedes decidieron no presentar un escrito diciendo que no se subiese. Y ahora estamos aprobando la subida del 1,8% porque ustedes deciden que estas arcas municipales necesitan ese 1,8% de los vecinos para funcionar. Y la excusa que ustedes dan en su propia memoria, en sus presupuestos, que yo le leo la memoria de la alcaldía que acabamos de oír, es la subida de la subida salarial de los funcionarios. Parece ser que solamente van a subir la subida salarial de los funcionarios en el Ayuntamiento de Silla. Parece ser que en el Ayuntamiento de Castellón, de Valencia, de Alcoy, de Ibi, de Aldaya, de Torrente, ahí la subida de los funcionarios es nula. Parece ser que es que en todos esos municipios tenían las cuentas más boyantes que nosotros. Pues seguramente no, y por ejemplo la de Valencia. Es que el IBI, es que el valor catastral de esos pueblos es anterior, ha tenido una revisión. Tampoco. El ejemplo de Valencia tiene su valor de revisión catastral a la par que Silla. Y en sí, y en Valencia, gobiernan partidos semejantes a ustedes, cuando no iguales. Y allí han congelado por tercer año y lo harán el año que viene por cuarto. Allí, en Castellón, en Alicante, donde están también gobernando partidos hermanos suyos. Por lo tanto, si es de derechas, todos esos partidos deben ser de derechas. Todos. Porque han subido, porque están congelando los impuestos. ¿Cuál es la excusa? Y nos preguntaba el señor Iván, ¿qué partida quitan ustedes? Ninguna. Ya le hemos dicho al principio a los vecinos de Silla que todo el presupuesto municipal que aprobó el gobierno de Silla no se toca rebajando el 1,8% del IBI. En ninguna partida. ¿De dónde salen entonces los 83.000 euros que supone el IBI que van a pagar los vecinos de más este año? Sencillamente, el 1 de enero, las arcas municipales tenían, en los propios presupuestos ya estaba establecido, que el 1 de enero había un superávit de personal, unos dineros que no se iban a gastar en personal, que ya estaban ahí, que no se destinaban a nada, en los presupuestos, de 142.439 euros. Por lo tanto, se puede bajar el IBI el 1,8% sin afectar a ninguna de las partidas aprobadas por este plenario. Y el que diga lo contrario está mintiendo. Esos 142.000 euros están libres a partir del 1 de enero. ¿Qué se quiere mantener? Pues perfecto, manténganlo ustedes.
sigan pagando 500 euros por tener el logo, 2.000 euros por tener la imagen corporativa, dar bocadillos para no sé qué historia de tal, hagan ustedes lo que quieran. Pero en eso no se pueden ir los impuestos de los vecinos. No se pueden ir. Si ustedes le quieren cobrar el 1,8 de impuestos de subida a los vecinos, es por algo de importancia. Y la excusa, ahora sí, porque lo han repetido dos veces, excusa que ustedes dan, no se mantiene con sus propios documentos. 1 de enero, encima de la mesa, ustedes tienen 142.000 euros libres, ya, para gastar, para decidir. Pues mire, la mejor decisión es que los vecinos no los pongan, porque nada perjudica a ninguna de sus partidas. Ustedes este año tienen 600.000 euros más que el año anterior, sencillamente porque se pagan menos intereses. Tienen 300.000 euros más por la Diputación de Libre Asignación. Toda la partida económica que nos da el Estado no tiene ninguna retención, cosa que sí tenía el gobierno anterior. Por lo tanto, ¿de qué economía estamos hablando? ¿De la farándula? Si comenzamos a coger facturitas de farándula, de 500.000, a lo mejor nos llegamos a los 83.000 euros. No hacen falta. Tienen ustedes un presupuesto aprobado. Nadie se lo está tocando. Este concejal no le toca ninguna partida, ninguna. Y si no, dígame usted si es verdad o no, que a fecha de 1 de enero, en las arcas, teóricamente, municipales, si existiera ese dinero contable, no habría ya 142.000 euros que está sin designar. Otra cosa es que ustedes lo quieran tener para dedicar a otras cosas que nadie sabe. Pues explíquelo, porque 142.000 euros están libres para gastar. Si ustedes le suben los impuestos es porque quieren. Ayuntamientos con la misma ideología que ustedes, en la inmensa mayoría de este país, los han congelado y no se viene el mundo abajo. Siguen trabajando, siguen reduciendo déficit y avanzan. Muchas gracias, señor regidor. Sí, señor Serafín Simón. Muchas gracias, señor alcalde. Per no anar rere del señor Antonio Navarro, pues els arguments per no pujar i ser 1,8 són els mateixos, són repetitius. En el pleno dels pressupostos ja comentaren des d'ací que no feia falta el pujar i ser 1,8 perquè, evidentment, el senyor Antonio Navarro ha tret el que vostès presentaven en els pressupostos de 140.000 euros per lliberats a dia d'avui de jubilacions i places vacants de personal. Per tant, i ser 1,8 ve compensat ahir i el pressupost de vostès no el toquen. Entonces yo me centraré más en las paraules que ha dit vostè, señor Salvamestre, que ha deixat tres frases que m'han calat. Baixem des del govern el que l'Estat vol pujar. Vostè ens ha dit a l'oposició que sempre estem dient que tots els anys apugem més impostos i el discurs demagògic que tenim sempre des de l'oposició. Bé, li puc assegurar que no és ningú discurs demagògic perquè són fets. Són fets. La demagògia la faran vostès. I li ho explico molt sincerament, molt senzillament. Perdó. Baixem nosaltres el que l'Estat vol pujar. Vostè l'any passat i anava a fer la pregunta en Brexit Preguntes si per al pròxim punt també van a preparar este titular, este panfleto que feren propagandístic, en el qual deia que sí ja prepara la rebaixa dels tipus de gravament de l'IBI per frenar la pujada del valor imposada per Rajoy. Aquest discurs és fals. Igual com si enguany tornen a fer el mateix discurs, també li tornaré a dir que és fals. I la demagògia la fan vostès. Perquè l'any passat, i el senyor Antonio Navarro ho ha dit, l'any passat el govern de Silla va recibir aquesta carta, en el qual dia que este municipi, per a 2017, se li incrementarà en la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat el 0,6%, sempre que se cumplan els requisits establecidos. En cas de querer desistir, tenen fins al 31 de maig del 2016. Com vostès no ho feren, per això Rajoy es puja el valor catastral. Perquè vostès volgueren que el govern li pujara el valor catastral. Con lo qual, què passa? Que vostès vingueren a un pleno com avui
y se fijar en la medalleta de que baixem el tipo de gravamen. Pues un any després tornem a fer la mateixa operació. Vostès han tornat a recibir esta carta, vostès no han contestat i l'Estat ha tornat a pujar el valor catastral de les vivendes d'este poble. Con lo qual, vostès venen ara així de salvaors de que el govern central, com ha pujat el valor catastral, vostès baixen el tipus de gravamen. Pues no, no és així. I vostès, fent això, estan pujant-li tots els anys, any rere d'any, els impostos als veïns. No és impostos de silla, en guany sí, en ICI 1,8, però indirectament en la declaració de la renta. La declaració de la renta, cada any que vostès augmenten el valor catastral de les vivendes de silla, li augmenten el patrimoni a la gent. I a l'hora de fer la declaració de la renta, pues paguen més a l'Estat. Con lo qual, indirectament, li apugen els impostos als veïns. Este punt en l'ordre del dia, com li repetic, no haguera fet falta que se tratara així si vostès, antes del 31 de març del 2017, hagueren contestat dient que en silla no volien pujar el tipus de el valor catastral de les vivendes i, per tant, això se ho haguera ahorrat. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, anem per parts. Crec que Ciudadanos va votar en contra de la proposta, si no entes mal. No, Juan? No, t'ho dic perquè en este mateix ordre del dia del punt estengueres les ordenances, per tant, suposo que no hi hauria coherència entre una cosa i altra, és a dir, deixaré el 1,8, simplement per aclarir qüestions. Bé, i per anar contestant als portaveus, principalment els que han fet qüestions més valorables. Dia al senyor Navarro, d'on estan els 142.000 euros? Quítelos. Anem a veure, senyor Navarro, si ara l'Estat diu que pugem el 1,8% als funcionaris, als treballadors públics de la casa, ja no ho traguem, això no està contemplat en els pressupostos. I aquesta reserva són els 142.000 euros. No facin paperets aixina i sigui sincer. Els sueldos del pressupost són els mateixos que l'any passat. I si el govern diu que n'ha de pujar-los un 1,8%, ho traurem d'ahir. Si diu que n'ha de pujar-los un 2,5%, doncs veurem d'on traurem, perquè no tindrem prou, però ja s'apanyarem, no es preocupe. Per tant, aquest fons de contingència és el que vostè està reflectint. La pujada de l'1,8, l'actualització d'impostos, precisament per això. Però quan el govern diga, ahir anem, tindre la reserva a preparar. Perquè el govern, si no aprova el pressupost, ho farà a base de decrets, com ha fet este, i en farà en un futur. ¿Vale? Per tant, no estem mintiendo, no estem de faràndules, ese dinero és el que previsiblement s'utilitzarà per l'increment dels empleats públics, ni més ni menys. Està guardat i reservat per a això. No hi ha aplicació pressupostària que digui que els sueldos han subit, perquè està ahí, és esa. I després sobre el tema de la faràndula, del que no gastem i demás, bueno, pues això ja ho juzgarem dentro de 14-15 mesos quan la gent vote i decida si el poble està millor o peor. Vostè diu que està peor, jo dic que està bastant millor, però bueno, això ja ho decidirem. I ja contestar-li al senyor Serafín. Mire, no se pot dir en arguments que l'impost de patrimoni apuja perquè la gent paga més IBI pel valor catastral de vivenda. Això és mentira. Patrimoni. No n'hi ha, en la renta no es paga patrimoni. El patrimoni, senyor Serafín, se paga a partir de 7.000 euros. De gravant, 3.000 euros principals de béns immobles. És a dir, a què beneficia això? Al que té molts diners. A qui li vota aquesta gent? Ahir sí que tenim més coincidències, a vostès. La gent no paga patrimoni en la renta, en absolut. Fica l'IBI per a saber el que està pagant. I si el desgrava, si ha fet reformes, si és un alquiler o qualsevol altra qüestió. Per tant, el patrimoni que incrementa l'Ajuntament en aquestes mesures, en absolut influeix en la renta de les persones. Això és mentira, és fals. És fals. I això està en el decret... Sí, beneficia als rics, evidentment, al que té un milió d'euros. A això sí que li he fotut un poquet, a això. Però els altres, a la gent normal i corrent, com és que estem així, ja li dic que no. Ja li dic jo que no. Segon, parlem que s'incrementa el valor catastral, que no diguem res. Mira, anem a pegar un repasset a l'IBI dels últims anys, perquè, total, tindrem memòria històrica i agarrar els rebuders que tenim en casa tots els veïns perquè els fiquem en la renda treure-los i repassar-los. Jo he tret els meus. 2011, pago de l'IBI.
300 i pico euros. ¿Eh? 392 euros, ¿vale? 2012, ¿vale? Ja peguem la putxeta. De repente, 465. Què passa aquest any? Part d'aquest consistori va pujar per salvar l'economia, que estava molt d'Ajuntament, el 8%, però el senyor Montoro mos cola el 10% de l'IBI que estem ara tractant. I vostè no digui que renunciar, que no. El cobrar. El cobrar, el 10%. Per tant, que puja l'IBI? El 18%. Però és que això va ser el 2012, el 2013 i el 2014. El 2015, moció del senyor Navarro, llevem el 10% d'aquest increment. ¿Vale? En què ens quedem pagant? Pues, si no recorde mal, 431 euros. 2017, 431 euros. 2018, 1,8. 6 euros de pujada. Però la diferència entre l'IBI que estem que anem a pagar en el 2018 i el que vostè cobra quan era alcalde, és de 65 euros. I estem pagant més impostos? Això és mentira. Això és mentira. Estem pagant menys impostos que en el 2012 i li puc assegurar que la gent percebís que aquest poble està molt més millor que en el 2012. No vaig a criticar situacions de com heredarem o què farem, però avui en dia Silla paga menys impostos i menys IBIs que fa 5 anys, i 6, i 4, i el poble està prou millor. Per tant, si a pujar un rebut de 400 euros, quan la mitja d'un rebut d'IBI és 250, 4 euros, 3 euros, és apujar els impostos, és perjudicar els veïns, és desfer l'economia d'una casa, doncs mira, jo què vol que li diga? A lo millor la gent té una percepció diferent, perquè més de faràndula veu un poble més unit, més cohesionat, veu societats més unides, veu un poble que fa reformes, veu un poble que estan fent-se coses noves. I per supost, ja no entrem en la política de cada ajuntament, perquè moltes de les obres les ha pagat la Generalitat, que està tan fallida com nosaltres estàvem. Simplement han tocat les portes i les han fet. I no és que els d'altres pobles siguin millors que nosaltres, senyor Navarro, estaven bastant millor. Per què no va haver Alboraya, com ho té l'IBI, o com està intervenit? Perquè estava pata a pata com nosaltres. València sí que ha subit l'IBI a les zones comercials del centre, després d'una revisió catastral, i ell s'ha dado bien. Claro, ¿para qué subir el IBI de las partes de la periferia cuando le hemos dado al centro? Pero ellos tienen esa capacidad porque tienen el IBI seccionado, nosotros no. Nosotros no. Y después hay una cosa, que es molta hipocresía. Todos parlen de que fa 20 anys, 20 i pico, que no n'hi ha revisió catastral. Algú s'ha preocupat o ha fet una proposta perquè se n'hi ha una revisió catastral? Pues mire, este govern, no. Vostès no l'oferen. Nosaltres li diguem, si vostè la fa, nosaltres recolzem. Pues mire, vostè no ho recolze, nosaltres l'hem demanat allà. Per actualitzar, després de 20 i pico d'anys, claro, evidentment, claro que sí. És que això no s'aplica i ho fan en seguida. Claro que sí. Però nosaltres l'hem demanat. Vostès ni tingueren el pas de demanar-ho i tenien el nostre recolzament per a fer-ho. Per tant, no critiquen les accions de Montoro. Vostès són partícips d'elles, senyor Serafín. Per tant, a pechuga. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Andrés. Res, per a sintetitzar la qüestió, vostès, per a d'alguna manera amortiguar els increments que han fet d'impostos, ara volen pegar una xicoteta pinzelladeta fent una minuciosa reducció d'aquest impost, de l'IBI, per a dir-los al poble, bueno, vos havent apujat tant, vos havent llevat tant, però en cas vos queda més incrementada que el teniu, perquè és al final això. Sí. Si jo te pujo un 1,8 i després te llevo un 0,6, seguís pujant un 1,2, vamos, aixina, per a que ho entenga el poble. Que és el que està passant no només en este poble, en este poble, en esta comunitat, en este país. Exemples ne tenim mil, com puga ser la gasolina. Pagaves 80 cèntims per la gasolina, moments de crisi, te la pugem a 1,50, quan passa la crisi te la reduirem, però mai torna al preu inicial. Sempre queda un increment que acaba pagant pues, el que menys culpa té de les gestions polítiques, que el que menys culpa té pues, és el poble, les famílies humildes, això és que diuen vostès defendre, les famílies, les persones més desfavorides,
que diuen vostès defendre, pues al final són els que paguen el pato i els plats trencats de les males gestions polítiques que se van acumulant al llarg del temps. Vostès no tenien per què haver-ho fet, senyor Ivan, senyor equip de govern, no tenien per què haver incrementat això 1,8, podien haver-ho congelat. No tenien que haver-ho fet, podien haver congelat. Han incrementat els ingressos, torno a repetir. S'han sanejat els comptes, molt bé, per l'equip de govern anterior, que tingué que sacrificar molt, i per continuar la gestió l'equip actual. No tenien per què. No tenien per què. Després, pues, si incrementar els impostos i que les famílies del poble visquen millor és fer dos concertets el dia de Sant Sebastià, també pregunteu en una encuesta popular, facen atrevisques. Atrevisquen-se vostès, tenen que ser atrevits i valents i fer una encuesta popular i preguntar al poble si vol increment d'impostos o no vol increment d'impostos o vol reducció d'impostos, aquestes tres valoracions. Pregunte-li al poble a veure què els diuen. Pregunte-li, siguen valents i escolten al poble, aquesta representació de la veu popular que són vostès. I només dir-vos que per a manifestar l'orientació del vot és que està bé, van a reduir un 0,6, bé, però preferim que hagueren congelat el 1,8, que és el que manifesta l'esmena, i nosaltres estarem a favor de l'esmena i votarem en contra de la proposta de l'equip de govern. Moltes gràcies, senyor regidor. No? Senyor Fuster. Sí, gràcies. Volia contestar-li al senyor Cuenca per donar-li la raó. Ha sentit una cosa que estic completament d'acord, que és en el tema de l'actualització del cadastre. Per supost, portem ja massa anys en un cadastre que hauria de regularitzar-se, perquè per la majoria de les persones li convé tindre la realitat de la vivenda, no tindre un preu que dius, no, és que la vivenda en el mercat val 100, però jo tinc un cadastre de 20.000. Això n'hi ha que fer-ho i se hauria de fer, però claro, compensant-ho en la puja de l'IBI per a que no se pague més. Però per supost que estaríem a favor d'una actualització d'aquesta puja de cadastre, però que els veïns no pagarem més. I respecte al meu vot, s'ha creat així un dilema. Jo me vaig abstindre, per supost que me vaig abstindre, però així s'ha plantejat que hi ha una esmena i o se vota l'esmena o se vota el que es presenta el govern. No, perdone, una cosa o altra. Se van a votar les dos. Se vota l'esmena i se vota la moció. Vostè no, podrà no votar... No és el que s'havia dit, no és el que s'havia... No, que jo no havia entès. Jo he dit que se debatirà tot en una i després es faran dues votacions. Se voten per separat. Sí. Vale, gràcies. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Bé, evidentment, si n'hi ha 140.000 euros per ahir, que segons vostè, senyor Navarro, no estan assignats per a res, no significa que no tinguin destinació. Significa lo millor que no estan ahí consignats, però jo li asseguro a vostè que fins a l'últim euro que queda a final d'any en les partides, la interventora està ahí enseguida al white per agarrar-los i utilitzar-los per a moltes coses que sempre n'hi ha necessitat. És un argument massa simple, això de dir, ja tenen ahí 140.000 euros, per què ne necessiten 140 més? Bueno, pues mira, i aquest argument acabes per no utilitzar res de lo que tens perquè com ja ho tens, al final no tens res. No se preocupe, que diners que n'hi ha en la caixa de l'Ajuntament s'utilitzen, pues vostè això ho sap. Que no. Després, lo de senyor Serafín, lo de pujar i baixar el 6%. O sea, fer una batalla d'això jo no sé tampoc si té massa sentit. I no és que li tinga por a la batalla que vostè planteja, perquè està plaga de demagogia, com no podia ser d'altra forma, evidentment. Però el que sí que és un fet objectiu és que ixa base d'execució en l'ordenança està, existeix, se pot llegir, està ahí documental, i estipula que de forma flexible se baixarà allò que s'apuja. Que vostè a això li pareix demagògic haver-ho posat aixina? Pues mire, jo què sé, se podria discutir, però és un fet. Jo l'únic que estic recalcant és el fet de que se contempla ja en aquesta ordenança que el que s'apujarà se reduiria. Que vostè després diu que ahir això és per fer una batalla, bueno, a lo millor és una qüestió de sensatesa política de deixar-te marxar per veure fins l'últim moment quines necessitats tens. No serà fin, tu has sigut alcalde. Entonces, a lo millor prendre la decisió 6 mesos abans no és el més sensat políticament. A lo millor el més políticament sensat és quan ja t'acostes al pressupost veure quines necessitats tens i a veure si necessites apujar o no necessites apujar.
¿no? Digo yo, una cuestión estratégica. Vamos, digo yo. Entonces, me parece molt més intel·ligent deixar-ho fins a l'últim moment la possibilitat que potser prendre la decisió 6 mesos abans. No? Entonces, potser ho està vostè que plantejant de forma demagògica aquesta història. No? Perquè potser vostè té raó de que aquest escrit se fa com vostè diu, no? El sentit de que el govern fa l'escrit i no se li respon que no. Bueno, potser és per guanyar temps. I això és intel·ligent. Ho diria perquè moltes vegades així, la batalleta, però si realment ens assentem, en realitat ens estem entenent. I el que més és una batalleta que a l'Albí tampoc li ajuda. Y después lo de que apucha el valor catastral, pues si es que yo, y eso es como el panfleto del señor Navarro, bueno, pues eso es mentir por mentir, o sea, el valor catastral no se está apuchando y ya está. Y el señor Navarro en el panfleto día que había apuchado el 24 o el 48%, ya no me recuerdo porque era una barra basada, y después vas a hablar en el técnico y le dices, pero la técnica, y le dices, pero eso, ¿qué significa eso? Y digo, no, eso no tiene absolutamente ningún sentido. Pero bueno, mentir es muy fácil y es gratis. Muchas gracias, señor Navarro. Sí, ja que ha aixecat l'escrit, senyor Segarés, sí, és veritat. A la tècnica que l'ha preguntat, digue-li que el valor cadastral del nostre poble ha pujat el 23,6. I si això per la tècnica no d'importància, és que potser no viu en aquest poble. Per la gent que viu en aquest poble segurament és important. Segurament. Que està, és clar que con 2,5 milions de pessetes o d'euros se poden fer moltes coses en el poble, pues claro, senyor Iván, com voy a discutir que no se poden fer? Si del anterior gobierno a este tenemos 1.700.000 más 500.000 de intereses que tenemos y las aportaciones que da de libre asignación, 300.000, sin contar nada más de eso, que llega, sin más, porque están ustedes, ya se lo explicamos en los presupuestos, hay cerca de 2,5 millones. Lo que habrá que plantearse es, esos 2,5 millones que hay de más en comparación con el presupuesto anterior, de la legislatura anterior, ¿se ven que se hacen cosas? Hombre, es evidente. Pues solo faltaría que teniendo 13 millones de euros este pueblo para gastar, no se viese nada. Entonces sí que sería para agarrar la escopeta e irnos a cazar. A cazar codornices o lo que sea. Bueno, no, quitemos lo de la escopeta y quitemos lo de cazar. No va conmigo. Iba a decir otra barbaridad, pero nos quedamos ahí. No tiene sentido, claro que es lógico que se hagan cosas. Claro, y con poco dinero se hacen cosas y si no se inventan, claro. Pero ustedes de partida tienen 2,500,000. ¿Qué pasa? Que los ayuntamientos que no suben el 1,8 no van a subirle el sueldo a los funcionarios en caso de que se haga esa aprobación en el momento oportuno. Pues se lo harán. ¿Qué es que ustedes ya tienen destinadas 120,000? Ustedes tienen destinadas, mira, según el informe de alcaldía, para pagar a los funcionarios tenían los 128,000 o 140,000, que me parece que suponía toda la subida del 1,8% de IBE y de tasas. Los 350,000 que da la Diputación. El remanente de personal que asciende a 228,000. Todo eso lo tienen ustedes para la subida de los funcionarios. Fíjate usted si tiene partidas. Tiene 350 más 200 son 570, cerca de 700,000 euros para la subida de los funcionarios. Tiene usted, que no está en presupuestos. Si es que eso no está en presupuestos, no está, está como que se tienen que ingresar, pero no está en partidas asignadas de gasto o en partidas de crédito que ustedes tienen aprobadas. No están. Por lo tanto, si usted que ustedes quieren subirle el 1,8% de IBI a los vecinos de nuestro pueblo es porque ustedes quieren, pero no porque haya una necesidad económica real de subirlo. Y usted dice, se hacen cosas, sí, pero también se malgasta. Para lo que usted puede ser cosas, para otro puede ser las promociones en televisión y pagar las televisiones externas para publicidad, el PUN con no sé qué también puede ser, festetes que hay por ahí, logos que nos cuesta. Es decir, podríamos hacer un listado de que a lo mejor eso también este pueblo, si lo tuviese en relación, detalle a detalle, diría, hombre, eso no está bien. Para eso que no me suban los impuestos a mí. Y si tenemos que arreglar, dar dinero para el paro, ayudar a la gente y tal, que me cojan. Pero a lo mejor para un logo, para que alguien haga publicidad en televisión, para que hagan ustedes publicidad por ahí de 200 de reparto, ¿para eso? Yo también podría decir que los 80,000 euros van destinados a eso. Claro. ¿Es necesario? No. ¿Es necesaria esa cantidad? No. Ustedes, 140,000 era el 1 de enero. En sus cuentas, ustedes tienen entre comisión de servicios, vacantes y demás, para lo largo del año, 228,000 euros. Entonces, ¿hace falta? No, a nuestro entender, no hace falta. ¿Le hace falta al Ayuntamiento de Valencia? Pues seguramente el mismo que aquí. Al de Castellón, al de Torrente, al de Paterna, al de Aldaya, al de Ibi, al de Alcoy. Son los números, si podemos sacar
todas las hojas de casi todos los pueblos. ¿Qué pasa? ¿Que en esos pueblos no se va a subir el sueldo a los funcionarios? ¿Que en esos pueblos no tienen problemas económicos? A lo mejor la prioridad la han planteado en que no quieren subirle el 1,8% a sus vecinos, cosa que han hecho. Y no repercute en nada en sus partidas económicas. ¿Que ustedes quieren subirlo? Perfecto, ustedes lo deciden. Nosotros solo criticamos. Y no puede decir que le estamos eliminando ninguna partida, porque es mentira. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Melero. Sí, muchas gracias, señor alcalde. No, yo sé que es difícil argumentar lo que están argumentando, porque no, es que se están haciendo cosas. Claro que se están haciendo cosas, y tantas cosas que se están haciendo. Entre las tres cosas, gestionar lo que te corresponde a tú y portar diners de fora per a fer coses que no podríem fer amb els recursos que tenim, ni pujant els impostos, el 10%, i pagar factures que encara ne queden 2 milions que heretes. Hi ha 4, no? Ivan, quan començava la... 5 milions. 5 milions quan començava la partida. 5 milions. Ne queden 2. N'has pagat 3 i encara... està fent tot el que s'està fent. Ara és difícil criticar-ho, jo ho comprenc. Ara bé, este tipus de qüestions dels impostos i de més ja les hem discutit moltes vegades. Per això és el cató del manual, i que el primer dia que t'apuntes de polític te dona el manual. I diu, quan no tinguis res que dir, diu que baixin els impostos i que en el carrer n'hi ha papers. Ja està. N'hi ha papers, que és, no s'arreplega la basura i això. Te dono un llibret i tu quan no tens res que dir, pues dius això, ¿vale? El mateix que diu Trump. Hay que bajar los impuestos. L'altre dia replegaren, tinc un hospital americà, tingué que disculpar-se perquè han arribat al punt en el que ja no atenen a les persones. És a dir, ahí o pagues o ni t'atenen. Això és el que volen vostès? Això és el que volen vostès? Això és el que volen vostès, no? El que volen vostès és enganyar als pobres dient-los que si no paguen impostos seran més feliços, quan justament els impostos estan per a redistribuir la renda de les rendes més altes a les rendes més baixes a través de l'acció política. Ixa és la funció dels impostos. Ixa és la funció dels impostos. Claro, ixa és la funció dels impostos. La funció dels impostos és cobrar a les rendes que més capacitat tenen per a pagar, per a través de l'acció política redistribuir-ho cap a aquells que estan més necessitats, a través de multitud de coses. Des de fer una carretera per poder anar a treballar, a pagar un subsidi per desempleo, o el menjador escolar de xiquets. Ixa és la funció dels impostos. I això és el que la gent té que saber quan paga els impostos, a què se destinen. Per això anem a eleccions cada 4 anys. Perquè si la gent veu que tu, els diners que els has cobrat, has fet una acció política que no està correctament feta, doncs te votaran. Doncs te votaran. Perquè tenen el dret de fer-ho. Però no enganyes, senyor Andrés, a la gent pobra ni a les famílies més necessitades. Justament són aquestes famílies les que se beneficien dels impostos. Sense impostos, aquestes famílies no tindrien metge, els xiquets no tindrien col·legi, els xiquets no tindrien menjador a l'hora de dinar, ells no tindrien subsidis i anirien a la caritat, que és el model social que vostès, com Trump, volen imposar en aquest poble. La caritat, nosaltres no. La caritat, nosaltres no. Nosaltres volem impulsar la solidaritat. I la solidaritat se fa a través de l'acció política en els recursos que tens. I pagant als proveïdors que diguem els diners per a que la gent del poble, també l'economia, se pugui manejar i tot torni a rodar. Quan nosaltres entrarem així, les 4 o 5 empreses del poble que n'hi ha que poden fer obres xicotetes o obres d'una reformes, per dir, no volien treballar per a aquest ajuntament. No es donava la gana, perquè no cobraven. Perdone, senyor Navarro.
he pres la decisió. No, no he mirat temps. Vostè ha estat 6 minuts i mig, Ivan. I no per què aquesta decisió no la diu al principi? Bueno, entenia, donava per entès que se sabia. És a dir, estem parlant... Donava per entès que se sabia. Me vol fer callar? Però bueno, si vostè creu... Si... Donava per entès que estem parlant d'un tema econòmic i se sabia... Parla el primer i te podem contestar, no t'esperes al segon que no te puguem senyor, contestar. Senyor Navarro, no li molesta el que està dient el senyor Melero? Que ja l'heu fet moltes voltes. Senyor Navarro. Senyor Navarro. Portem vostè molts anys, jo d'ací, ja en este consistori, ja sabem com funciona, i entonces no, no cada uno juga les seues cartes. Ja està. Però això la meva a dir que ja han passat 4 minuts. Anem a veure. De totes... Anem a veure, això és un plenari o això què és? De totes maneres. Vale? Senyor alcalde... Bueno, doncs pues és un plenari, el primer que heu de fer és deixar parlar al president que sou jo en este moment, d'acord? En este punt, se dona per entès, a lo millor tenia que haver-ho dit abans, val, però se dona per entès que estem debatint un punt econòmic i un punt econòmic no té límit de temps. Així n'hi ha gent que ha parlat 3, gent que ha parlat 7 i gent que n'ha parlat 4. Però si li molesta el que està parlant el senyor Melero, Melero, acabe vostè ja, per favor. Vaig acabar enseguida. Jo podria estar més rato. Senyor Melero, ha quedat molt clar el que vostè ha volgut explicar. Simplement això, simplement que moltes gràcies per escoltar i per tot això. I, evidentment, el que se pretenia era pues, això, tallar la meva intervenció. Però vostè, jo crec que el poble ja, en els 3 o 4 minuts que ha tingut, ho ha explicat molt bé. El poble ja ho ha entès. Senyor Melero, no entre al xoc. Senyor Simeón. Bé, jo intentaré cenyir-me als 3 minuts que me toquen. És així, no? Vostès ja saben que jo parlo molt poc, però les regles del xoc tenen que ser des del primer moment igual per tots, no canviar-les a mitja de partida. 6 milions i mig era el que deixaren el Partit Socialista quan entraren el senyor Melero. No quan va eixir el Partit Popular, els 6 milions no estaven. Estaven 1.700.000 euros en factures per a pagar i 1.300.000 euros, dels quals 6.000 euros estaven pagats. Ai, pues ja està, 2 milions d'euros que té la Marinera. I una amortització, com bé ha dit el senyor Antonio, de 2 milions d'euros cada any, i ara vostès amorticen 750.000 euros, con lo qual tenen 1.250.000 euros per a poder gastar en el poble, i per això se nota, i 1.750.000 euros de l'Estat per a poder gastar també, que també se nota. És normal que en 3 milions d'euros, i m'alegre i me sento orgullós, perquè les medalles de vostè són en part també de l'esforç dels meus companys durant la legislatura passada, pues, estem orgullosos de que el poble millore, perquè aquest treball de 4 anys s'està veient recompensat ara. Per tant, és normal que vostè, senyor Ivan Cuenca, me traga recibos del 2011 i 2012 i me diga que no vaig a criticar la situació d'aquest moment. És normal, perquè qui m'ho porta a aquesta situació va ser els 4 anys del Partit Socialista, que deixa el poble arruïnat. Arruïnat. I és normal que vostès, durant la legislatura passada, se desentenien de la gestió del Partit Socialista, pleno rere del pleno, i desmarcant-se d'aquesta situació negra que varen viure en el nostre poble. És normal. És normal perquè aquest episodi, on, claro, se varen fer moltes obres, però que se quedaren moltes per pagar, és normal que vostè no vulgui recordar-lo, el que va fer en aquests 4 anys el Partit Socialista i que després, durant la legislatura del Partit Popular, tingueren que arreglar. Una legislatura que començàrem en 3 mesos els treballadors de la neteja sense cobrar, i se més les treballadores de la neteja dels edificis municipals anaven a deixar de cobrar la nòmina, i la nòmina dels treballadors d'aquest Ajuntament de Silla estigué una setmana per pagar, perquè no n'hi havia diners per pagar-la. Per això és normal que tots els partits se ficaren d'acord per a pujar l'IBI en el 2012, perquè no n'hi havia manera d'on traure diners per a poder funcionar l'Ajuntament. Per tant, és normal que no se vulgui criticar la situació d'aquest moment.
¿Qué es lo que han recibido vostès? Pues, evidentment, ho he dit al principi, 3 milions d'euros més per a gastar en aquesta legislatura, inversions arrastrades de la legislatura anterior per valor de més de 6 milions d'euros, i és normal i m'alegre, i per això torno a repetir que m'alegre per vostès, perquè no li desitja a ningú la legislatura que passarem, és 8 companys del Partit Popular, m'alegre per vostès per poder disfrutar a l'hora de fer política, perquè així venim tots a fer política quan estem governant, a fer el que estan fent vostès ara, intentar fer coses pel poble i no anar en el extintor apagant fuegos, que és el que se passarem la legislatura passada. Per tant, com bé hem dit al principi, votarem a favor de la proposta del senyor Antonio Navarro perquè pensem que els impostos no cal pujar-los en aquests 140.000 euros de personal que s'alliberen, i aquests 230.000 euros en comissió de serveis de personal de l'Ajuntament, que no està així i que també se van alliberar durant l'any, i si no hi saben la proposta, votarem pressupost a favor també la proposta que presenta el govern de baixar el tipus impositiu als veïns de Silla. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde, molt breument per no esgotar més el temps. Mire, senyor Serafín, preguntes vostès què feren, però preguntes que no feren, perquè 10 milions o 12 milions d'inversions de la Generalitat Valenciana estan venint d'aquesta legislatura perquè ningú havia anat a reclamar-ho. Pregunten això per què. És a dir, per què una legislatura que pateixen tant acaba tenint un resultat tan ruïn? Algo n'hi ha res, de veritat. Pues lo mateix que ens passa a nosaltres quan passarem de 8 a tindre 4. Assumirem un desencant i una forma de funcionar pues que bueno, pues ara pues intentem revertir. Mire, jo vaig a ser molt breu perquè m'ha dit l'alcalde que he consumit més temps de l'anterior i vull acabar-lo molt ràpidament. I vaig a fer dues reflexions. La primera, si ja fa anys eixia en la premsa per lo que devia i ara és per el que fa. I jo penso que això és motiu d'orgull. Això és motiu d'orgull. I segon, que la gent valore si paga més impostos o menys. I jo us convido a que agafen el rebuig de l'IBI de l'any 2012, 13, 14 i el comparen el 2018, que portarà l'increment del 1,8%. I quan vegin que és un 8% més barat i el poble està millor, que juguen. Per això estem en política, no estem per altra cosa. Perquè, senyor Serafín, el 10% que incrementa Montoro no el juzgarem així en aquest plenari. Vostè el cobrà, s'arrerà 1.600.000 euros per a fer més coses i benvenidos sean. Pues mire, jo realment estic content i orgullós d'aquesta gestió, igual que el govern. I torno a reiterar, ara eixim a la premsa pel que fem, no pel que deguem. I això és un bon símptoma i un bon senyal. I que la gent compare. I escolta, pues si la gent no li agrada això, pues les pròximes eleccions són molt fàcil. Però crec que la visió de l'oposició, la visió del govern i la del poble és molt diferent. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A mi sí que m'agradaria per tancar un Wikes Pronte. A mi m'agradaria per tancar l'atac que ha fet el senyor del Partit Popular. Parlava d'esforç, l'esforç que havien fet vostès els regidors. L'únic esforç és la llei del mínim esforç que havien fet vostès en la legislatura anterior. Com bé li recorda el meu company Ivan Cuenca, totes les obres que estaven per fer, els diners estaven tots en unes partides pressupostàries en conselleria. L'esforç que van fer vostès en anar a conselleria a agarrar els diners per dur-los a Silla. El que passa és que val la pena no manejar-se i així segurament no s'equivoquen, que és el que van fer en tota la gira anterior, no fer absolutament res. I no vull acabar sense recordar-li a tots els veïns i veïnes que vostè ha ficat el Partit Socialista on l'ha ficat i l'equip este del Partit Socialista que estava governant la legislatura anterior, els quatre regidors van ser els únics que li aprovaren el pla d'estabilitat pressupostari. El pla d'estabilitat pressupostari que després vostè, en la seva incompetència, no va ser capaç de dur-lo endavant. Després d'aquest grup, haver-li aprovat a vostè el pla d'estabilitat pressupostari. I això va ser el que va dur a aquest govern a la quebra. La seva incompetència de no haver sigut capaç que l'aprovaren. I aquest poble ha hagut de patir que tots els mesos li restaren 250.000 euros de les transferències de l'Estat perquè vostès no van ser capaç d'aprovar el pla d'estabilitat pressupostari. Després de tindre vostè 8 vots, més 4, 12 vots, i no va ser capaç d'aprovar-lo. Incompetència. Totalment incompetència. I això sí que van ser els 4 anys que ens han dut, que vostè va patir. Per incompetència, però no nostra ni el Partit Socialista.
incompetència de vostè i del seu equip de govern. Dit això, anem a passar a votar. Anem a votar les dues parts. Anem a votar primer l'esmena del senyor Navarro, del senyor Desverts, i després votarem la proposta del govern que du a este plenari. Vots a favor de l'esmena del senyor Navarro? Vots en contra? Vale. Vots a favor de la proposta de la moció de l'equip de govern? Vots en contra? Abstencions? Sí, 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 vostè ha votat dos vegades, però l'última és la que val, l'abstenció és la que val. Vale, doncs hem acabat ja els dos punts que duiem a l'ordre del dia i com no hi ha ningú altre assumpte inclòs, anem a passar a plecs i preguntes de senyors regidors. Senyor Fuster? Sí, gràcies. Volia preguntar, després d'haver-me informat i les notícies que han eixit en premsa, respecte al desfibrilador senzilla, que l'equip de futbol ja té desfibrilador, ja ha fet els cursos i que la piscina coberta ja ha fet els cursos també per a desfibrilador i que va instal·lar-ne uno. Entonces, el que vaig a preguntar, perquè quan vas demanar en una esmena per al pressupost del 2018 que s'incluïra, me van dir que no me l'acceptaven perquè ja estava inclòs, perquè ja anava a fer-ho, volia preguntar en què se van a gastar aquests diners o si és que se van a ficar desfibriladors en altre lloc. Perquè me van dir que sí que estava en el pressupost del 2018 el que s'anaven a ficar, però se l'han adelantat. Se l'ha adelantat i el futbol i la piscina ja van a ficar-ho per al seu compte. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Conteste vostè, senyor Felipe. Senyor Fuster, anem a veure. Si s'està fent la gestió aquesta i anem a ficar una en el poliesportiu, a part del sí, ja que té uno, nosaltres ficarem uno per la part de... per als ulls de tots els deports, no? I també hem de tindre dos més, una policia, i ja tenim un guàrdia rural, que estic pensant en la guàrdia rural també. És important que tinga un desfibrilador per si és el que pugui passar. Moltes gràcies. Senyor Navarro, senyor Serafín. Sí. El senyor Antonio Navarro pregunta l'altre dia en la comissió un problema que també m'han comentat a mi sobre el tema de les colònies de gats de la zona de Sant Parats. Està causant una alarma social molt important perquè, pues, sobretot en el pati de xiques de Sant Parats, juguen allí en la terra, els gats van allí a fer les seues necessitats i la gent allí s'està alarmant. Entonces, li ho comenta el senyor Antonio en la comissió, però no... No, com era un tema que ens comentaren que portava vostè, per a veure què s'està fent al respecte, perquè la gent està prou preocupada. Bueno, una alarma social. M'agradaria que totes les alarmes socials fossin així, però bueno, estem parlant de que n'hi ha una colònia de gats i gates que està en Sánchez Werner, i entonces, pues, per la vesprada, pues, ixen a passejar els gats i les gates i se planten a on se'n van, on no hi ha ningú i estan de categoria, en el seu vergel, que és el col·legi de Sant Parats. En el col·legi de Sant Parats n'hi ha un hortet i aquest hortet està ballat, però els gatets i gatetes se col·loquen per allí i el que fan és que, pues, els excrements i destrossen tot el que planten i és de veres. Anarem la regidora i jo, estarem mirant-ho i l'únic que se pot fer ahir, pues, és o ficar més alta la valla o ficar una espècie de tela al voltant per a que no entren. Però, és a dir, el sol és per a tots. Els gatets i les gatetes, una colònia significa que són lliures, que van sols. D'acord? Els tenim controlats, els tenim esterilitzats per a que no crien, però els gatets estan ahí, les gatetes també. Continuaran entrant, no es pot fer absolutament res. No es pot ficar portes al, el que se diu, portes al campo. Val? És una frase feta, però és aixina. Per tant, el que farem és el que vam pensar la regidora Raquel Sánchez i jo, que serà ficar-li tela al voltant perquè no puguem passar els gatets, a el que és l'hortetixe, que és el que es preocupava, però el que és el tema del col·le, ja li diria a vostè que molt complicat ho tenim. Puertas al campo és impossible, senyor regidor. Senyor Simeón, estem parlant d'animalets, estem incontrolats,
estan incontrolats, però per l'esprà, quan no n'hi ha xiquets i xiquetes en el col·le, pues els gatets el que fan és pues, eixir a passejar. Sí, jo li conteste, però que l'arma social, com vostè ha dit, m'ha assustat. Jo dic, ostres, ha passat algo que no, no ho sabia jo. Vale. El públic, algú vol fer alguna pregunta? No? Pues donem per acabat el plenari. Moltes gràcies a tots i molt bona nit.